bones. Benvinguts una setmana més al programa La generació del riu és vida. Avui tenim dos invitats. Comptem amb la presència de Mario Pons, cantador de Los Cirgadors, que aquesta setmana, aquest dissabte, feu un concert d'aniversari de la plataforma Defensa l'Ebre aquí a Tortosa i que fa poc vas guanyar el premi a millor pel·lícula documental del Festival Internacional de Girona. Per tant, moltes felicitats per aquest premi. Diumenge passat, sí, exactament. I també comptem amb la presència d'Andreu Curto, un jove de Deltebre implicat amb les lluites, sobretot amb la defensa de l'Ebre i del territori. Aquesta tarda, la primera de les càpsules que teníem és d'un grup de la Ribera d'Ebre, Cheik, molt conegut per aquí les zones, i en aquest cas està gravat a Miravet en Joan Farnós i Joan Bernet. Esperem que us agradi. Bones, com estem? Què passa, tio? Bé, aquí, a Miravet una mica, no? Com puja el riu estos dies? Sí, deixa bona riuada. Això és atípic. Sí. És atípic. Jo el que el cruzo cada dia, normalment no baixa així. Hauria de baixar així més sovint, no? Però... Sí, sí, enguany és un any excepcional. Per sort és excepcional, això ens va bé per... pel tot el riu, pel delta, això... Sediments, moviment... Sí, el que passa és que no passa cada any, això. No, i hauria de passar més sovint, hauria de ser notícia quan no hi ha tanta aigua, no? Quan n'hi ha tanta. Mira, ara recordava que l'any passat, al mes de juny, per a Cusal, havíem d'agafar, perquè jo cruzo cada dia a la barca, havíem d'agafar la perxa perquè no arribàvem a l'altra banda. Baixaven 100 metres cúbics, 150 metres cúbics d'aigua. Veies el fons ben claret. Sí, no, no com ara. I l'aigua clara, perquè clar, els pantanos aguanten tots els sediments i l'aigua baixava molt clareta. Bueno, i això del riu, no? Que no baixa sempre tan ple i que al damunt ens volen treure l'aigua amb plans hidrològics, transvassaments, que ja fa molts anys que anem arrastrant. Però sobretot el moviment va començar fa 18 anys amb més força, amb el naixement de la plataforma en defensa de l'Ebre i el pla hidrològic d'Aznar i això. Com ho vau viure en aquell moment que vosaltres no éreu adults, sinó que éreu adolescents o preadolescents? Adolescent del tot. Jo tenia 14 anys, em penso, en aquella època. Jo, pues, el que defensaven a casa, a mort i jo, igual. I a casa pues, defensaven que uns pares pagesos, se fa servir l'aigua per regar, el riu no baixava de cap manera, cada vegada més històries, algues, musclos, ebre... Total, per què? Perquè no baixen riuades així cada any, que llimpien i que mantenen tot l'ecosistema. I, bueno, i a part de les espècies invasives, bueno, s'ha maltractat molt el riu i l'hem de defensar. I així va començar tot. I ho hem vist a casa i ho hem tirat endavant. Jo era una miqueta més gran, però també, clar, a més, nosaltres sempre hem sigut un grup que hem fet servir un lema, no? Que és siguem locals per ser universals, no? I si no defensem les coses que tenim a prop, com defensar les coses que no estan al nostre abast, no? I una mica també, una mica la vena reivindicativa de Cheik va vindre tota també lligada en això. És a dir, era quan naixia el grup i passaven tota aquesta sèrie de coses, perquè no era només el transvassament, sinó que en aquell moment era també la Enron, bueno, l'abocador de Tivissa, diverses coses que s'aglutinaven totes al mateix lloc. Clar, tot va ser a la mateixa època i recordo la gran manifestació Mora d'Ebre, que unia Mora d'Ebre i Mora Nova, amb 20.000 persones, que era contra el transvassament i la Enron, que jo és el primer gran... La imatge del pont... Sí, la imatge del port plena, allò és bestial. Això va ser històric, perquè aquí costa molt aglutinar gent, perquè clar, són pobles petits, Miravet no arriba als 1.000 habitants, Rasquera tampoc, Mora, tot i ser la capital, no té 5.000, sí. I clar, fer una manifestació d'aquell caràcter va ser espectacular. I a més, si mal no recordo, el resum de la manifestació el vam fer en una cançó nostra, que això encara m'ho ompli més d'orgull, no? De dir, doncs, allí estàvem manifestant-nos i a més la nostra música es feia sentir. Clar, una mica de... Podríem dir que Cheik naix una mica de la reivindicació del territori? Sí, totalment. Com t'he dit abans, és el fet este de, no? de defensar primer el nostre per intentar obrir-te al resto. I clar, en aquella època ens va agafar en 18, 19 anys i
clar, en aquella època pues, teníem, érem cul inquiets, no? I a totes mos apuntàvem. Bueno, això ja està bé i en aquella època o més tard vau fer algun concert, no? Amb altres grups del territori, també una vena reivindicativa, sí, no, aquí Colcelio, PP... Sempre hem estat involucrats amb tot el que s'ha fet. Sempre hem estat, hem intentat col·laborar en concerts solidaris, concerts reivindicatius. Recordo que la Plataforma en Defensa de l'Ebre també, quan va fer els 10 anys, va fer un CD recopilatori, on hi sortim. I clar, doncs, no sé, una mica el grup ha anat lligat també a les reivindicacions de país i en concret de territori. Tot i que potser la cançó surt en este CD i potser la reivindicativa a nivell territori més coneguda, que més va sonar, potser va ser la de El Futuro en Venta, que no era tant pel transvasament, sinó que era contra el cementiri. Bueno, era tot, tocava tot. Tocava els transvasaments, tocava els cementeris, el mercuri de Flix, tocava diverses coses. En aquell moment també començava tota l'explotació del vent, que diem, no? Que van omplir tota la terra alta de molins. Vull dir que va anar, per això et dic que són tantes coses que es van aglutinar en aquell moment que les cançons mos sortien soles, només mos calia engegar la tele o mirar el diari i les cançons sortien soles. Una mica d'això també, quina importància o com creus que és important la música? Creieu que és important la música al moment de les lluites, no? Ja sigui donant difusió al que es demana, ja sigui pues, fent concerts solidaris per les entitats que estan darrere de la lluita, com creieu que afecta la música, sobretot el territori, amb les lluites? Va ser una eina de transmetre el missatge molt, molt directe. Jo crec que va ser vital també per fer créixer el moviment i que la gent entengués una mica de què anava tota la reivindicació que en aquell moment s'estava dient a terme. Sí, a part organitzar concerts ajuda a crear concentracions de gent que es manifesta, vincles, tots defensant una mateixa idea, ara mateix ho estem veient també per altres temes que no cal... De país, sí. De país. Sí. No estan tan relacionats, però bueno, al final, per sort, podem seguir fent música i per desgràcia sempre ha d'anar lligada a alguna reivindicació, perquè és constant això, la lluita. Jo tinc l'experiència de que quan va passar tot això de defensar el riu, Quico Alcelio van organitzar un concert al Palau de la Música i van convocar músics de tota la zona de les Terres de l'Ebre i van fer una banda de les Terres de l'Ebre. I vam anar a tocar al Palau de la Música. I doncs, va ser una festa, se va enregistrar un disc d'això i va ser bonic. I a part, doncs, són temes que donen visibilitat, la premsa se'n fa ressò, els mitjans, surt a la tele, ajuda a transmetre el missatge. Al final, tu el que vols és la visibilitat de la teva lluita. I com més coses fas, doncs, més visibilitat li dones. I més apoi es pots aconseguir, o més simpatia, o més afinitat de gent que no en té ni idea del que t'està passant o el que li passa al teu territori. Clar, la gràcia és expandir-ho per a que arribi a la sensibilitat de gent que en principi no li afecta. Correcte. I que diguin, hosti, doncs aquella gent està defensant alguna cosa i tenen raó, és veritat. És que si no, s'anirà a prendre pel cul tot, saps? Vull dir, no... Ho hem de defensar. Va bé. Quin futur veieu com a... Individualment, quin futur veieu al territori i a la gent jove per a que es pugui quedar aquí? Pues, és un territori que té molt, molt de potencial, molt. Estem aquí avui a Miravet i este poble és dels més visitats de Catalunya. A nivell de turisme se pot fer molt més del que fem. Jo mateix he estat visquem fora quasi 8 anys i ara mateix la meva intenció, i a partir del setembre si pot ser, és treballar aquí. La meva intenció sempre ha sigut tornar i al final pues, he fet cap aquí perquè considero que és una terra on tinc oportunitats de viure, puc oferir una qualitat de vida molt bona a una futura família, per exemple, i a part una qualitat de vida per mi, pels anys que visqui. Creu que aquí a l'Ebre hi ha bastants grups, hi ha molts grups. Pràcticament n'hi ha un grup o dos a cada poble, com ha dit que diu. I això no passa a tots els territoris. Això creieu que és en part... Bueno, té relació amb les lluites que hem tingut aquí? No. O per la cultura... Aquí és... Aquí tenim la cultura de banda. La cultura de banda. Quasi cada poble té la seva escola de música
i la seva banda de música. I això fa que pues, els xiquets des de petits ja se'ls apunti a l'escola de música del poble amb una mica en l'objectiu d'arribar a tocar la banda. I clar, pues, surten molts músics i pues, després quan se van fent grans, pues, mira, jo toco el saxo, tu toques la gralla, jo toco el timbal, jo toco la guitarra, pues, van fent grupets. I la veritat és que això provoca que hi hagi aquest munt de grups, però tot i així encara en falten. Sí. Hi hauríem d'haver més, sí. No? Pues sí, pues ara ja bueno, podem anar a la plaça, no? A tocar una mica i refrescar-nos, que aquí fa molt de sol. Sí. Hem de conservar la terra per donar una herència als fills i des de fa temps a l'Ebre ens hipotequen lo país. Van començar els anys 70 amb lo boom de les centrals per portar energia als altres a canvi de quatre rals. Ara vivim lo nostre temps, no volem perdre lo futur, ara mos toca decidir. Lo territori no el vendrem, no ens comprarem el més diner, aquesta lluita ha de seguir. Hem passat treballs i penes esquivant trasbassaments, defensant lo riu és vida, ara ens volen fotre el vent. Mos ho paguen amb mercuri o amb residus nuclears. Los polítics no ho entenen, que la gent ja n'estem fart. Ara vivim lo nostre temps, no volem perdre lo futur, ara mos toca decidir. Lo territori no el vendrem, no ens comprareu amb més diners, aquesta lluita ha de seguir. Mario, durant esta càpsula t'he vist lo rato assentint, recordant vells temps, recordant anècdotes, que has convertit, suposo, que en molts dels components del grup de Txec. Tu, com a cantautor o cantant del grup dels Sirgadors, com veus la música dins la lluita? La música sempre ha estat un repulsiu, és la forma d'expressar tots aquells sentiments que moltes vegades les polítiques estatals ens han reprimit al nostre territori. No? És un canal d'expressió fonamental per a qualsevol poble i l'Ebre ha sabut i té un gran potencial musical. Els Sirgadors som uns més, aquí Txec són bueno, uns dels abanderats de la música reivindicativa al nostre territori. Ara ve a Joan, l'antic cantant de Sirgadors, pues, me venen molts records dels seus inicis, dels seus concerts, i bueno, esta lletra d'esta cançó és la bíblia del nostre territori. No? O sigui, portem des de la Batalla de l'Ebre intentant aixecar el cap, i bueno, l'any 2000 vam dir prou i vam dir som lo riu és vida, això també és Catalunya, està aquí hem arribat i de llavors cap aquí crec que la dignitat del nostre territori ha guanyat en qualitat i en persones com la gent de Txec i altres grups i activistes i persones que han dit prou i hem lluitat des de la consciència de pertanyença a una terra, a un riu, al tot identitari que és l'Ebre, pel futur nostre i pels que vindran després, i sobretot també per un canvi tant a nivell de Catalunya com a nivell de l'Estat. Hem sigut una minoria que en un moment donat ens vam enfrontar al poder central de Tarragona, al poder central de Barcelona i al de Madrid, i al de Brussel·les, i vam aconseguir moltes coses, i crec que Catalunya avui ha pres molt d'exemple de la lluita d'aquella minoria que va aconseguir mobilitzar tot un país. Actualment, quina implicació creus que té els Sirgadors dins de
dins del món de la música, de la lluita? Los Cirgadors naix com un projecte associat a les bandes sonores de les meves pel·lis. És una peça més reivindicativa a l'hora de dir tot allò que no mos agrada i també reivindicar les nostres arrels. Cirgadors fem antropologia musical, mos agrada anar bon allà detrás, recuperar temes antics, portar-los cap al camp del blues, del country, del rock and roll, fer evolucionar la jota blues, li diem nosaltres, i fer espectacle, fer festa, disfrutar, xalar, passar-nos-ho bé. Nosaltres, jo com a realitzador de cine, de documentals, m'agrada nodrir els espectacles amb una pantalla que és d'on surten les lletres de Cirgadors. Les lletres de Cirgadors surten de les meves pel·lis, de tot el que ens ha passat fent aquestes pel·lis, i, bueno, i parlen de tots els problemes i virtuts del nostre territori. O sigui, Cirgadors és una peça més de la Revolució Brenca. Ara, mirant a Txec, quan hem parlat de la cançó Futuro en Venta amb els amics de Txec, has dit que se't fica la pell de gallina, i també al moment que hem parlat del concert del Kiko El Celi a Barcelona, aquell gran concert amb molts músics, i tant, sí, també has començat a recordar coses. Mm-hmm. I creus que tant vosaltres com dos Cirgadors, com altres grups, com pot ser Pepe, tot Txec, naix esta part de sentiment o de saber expressar la lluita pel territori gràcies als inicis de Kiko El Celi, als principis de la lluita, al recuperar el nostre dialecte, la cançó, a portar este dialecte a Barcelona? El substracte de la jota sempre ha sigut donar veu a aquells que no tenien, no? O sigui, la jota sempre ha tingut la part més de quedar bé, de complaure, de festa, de parlar de les autoritats, parlar dels que es casen o de la festa que s'està fent en aquell moment, però també ha tingut la part reivindicativa. De fet, els primers escrits que hi ha sobre la jota, al Bisbat de Tortosa, marquen que era un camp prohibit, perquè, si no tinc mal entès, a Morella va haver un senyor que es va ficar en un escrit, en una jota, contra el poder establert. No? El blues li passa el mateix. El blues també estava prohibit al segle XIX perquè era la veu dels negres esclaus del Mississippi. I jo crec que el substracte de els nostres vells versadors de jotes i els renovadors de la jota, que han sigut els Quicos, i tots els grups que han vingut després, que fem jotes i fem altres estils musicals, doncs veu i es nodreix d'una realitat, oblidada, d'un territori, perdó, oblidat, pels poders centrals que ens han tingut de reinventar contínuament, que han tingut de plantar cara al caciquisme, que han tingut de dir no, nosaltres, el nostre futur no està en venda, com la cançó, la nostra dignitat no té preu, d'acord? I lo riu és vida. Esta lliçó mos va costar de dependre 70 anys. Aquí vam patir la batalla més sagnant de tota la Guerra Civil Espanyola. Se n'ha parlat poc, se n'ha de parlar més. Això mos va lastrar tota la nostra història. I es pot dir que el procés democràtic regenerador de l'Ebre no va arribar fins a l'any 2000. Se pot dir que va ser així. Vale? I a partir d'aquí vam prendre consciència del nostre passat, de la batalla perduda dels nostres jaios republicans, del significat del monument que tenim al mig del riu, i de llavors per aquí estem intentant lliurar-nos d'aquest franquisme sociològic, d'aquesta imposició per part d'un estat central revestit d'oligarquies i poders econòmics, moltes vegades lligades a les mateixes oligarquies econòmiques del franquisme. És una lluita molt, molt forta la que estem tenint la gent de l'Ebre i en extensió tota Catalunya. Fixeu-vos que l'any 2003-2004 van derogar el trasbassament a Madrid, entre cometes, només van fer l'annex 2, els regadius de l'Aragó van continuar, els pantans al Pirineu van continuar, la regressió al delta del Tebre, de Sant Jaume, continua, però vam aconseguir fer visible un territori a la resta del país. Què va passar el 2004, 5, 6? Va haver un canvi de govern a la Generalitat, veritat? Va vindre un estatut que després van retallar, el pacte de Miravet perquè el van fer Miravet. I després el van portar al Tinell per fer el nou estatut de Catalunya. L'Ebre tenim un gran pes al present, al passat, al present i al futur del nostre país. Un gran pes. Bueno, parlant de pes, sempre m'agrada recordar una frase, no?, d'un dels presos, precisament del Jordi Cuixart, que sempre diu que el procés d'autodeterminació va començar a l'Ebre l'any 2000. I veient això que parlàvem ara, no?, pot ser, perquè des d'aquell any hem seguit, hem continuat, uh-huh, i som la punta de Catalunya, i la PDE va ajudar molt a fer la reivindicació a l'Ebre. La lluita dels somriures va començar l'any 2000 i el procés l'ha imitat una mica, no?, ha agafat el relleu de la plataforma i ha tirat endavant. I tornant una mica al tema de la música, ara
Andreu, com a jove, com a consumidor de música, com veus la importància dels grups reivindicatius per defensar la terra i quina importància creus que té damunt dels joves a l'hora de conscienciar-los? Crec que en definitiva la música forma part de la identitat d'un territori, d'una generació, d'un conjunt de persones i a l'Ebre és molt important això, perquè no hem començat a lluitar pels nostres drets fins que no hem tingut consciència de que som Terres de l'Ebre, que això, doncs, jo, la nostra generació una mica mos ho hem trobat, no? ja hem conviscut en això, però generacions anteriors, doncs, ho han hagut de treballar des de zero i bueno, la música ha tingut un paper molt important, no? Pues, jo el primer que et ve al cap quan parles de la lluita en defensa de l'Ebre, pues, les gotes de Quico el Cello, això, pues, que les van una mica fer més comercials, no? I van sortir cap a altres punts de Catalunya, que potser no se n'havia sentit a parlar mai. I a partir d'allí pues, veus que molts grups de jota van sortint i sempre serveixen, pues, això que deia Mario, per a l'acte, en aquell acte públic, per a demanar-li a l'alcalde això, per a demanar a l'altre allò. Me'n recordo que a l'institut, quan fèiem el festival de final de curs, l'Institut del Tebre, sempre solien convidar pues, a l'alcalde, els regidors del moment, i escrivíem una jota que o cantava algun dels alumnes que aquell any se jubilaven o fèiem vindre algú de la rondalla i aprofitàvem pues, bueno, per a demanar allò que feia falta a l'institut o per a queixar-nos que este carrer no sé què. Vull dir que és molt important la música i la cultura en general per a defensar el territori i per a crear identitat. Creieu que l'orgull ebrenc naix a través de la reivindicació de la plataforma i de la implicació de Quico el Cello o simplement era un clic que havíem de fer aquí baix? Jo crec que la lluita per la recuperació de les nostres arrels arrenca abans, i arrenca també en la lluita de la coordinadora antitransvasament. Han de pensar que les agressions al territori o la venda de l'aigua, diguéssim, els transvasaments, l'amenaça arrenca als anys 70 amb la construcció del canal Xarta-Sénia, el primer canal planificat que encara Franco estava en vida. Després, als anys 80, ens va vindre el Pla Hidrològic Nacional del Partit Socialista Obrer Espanyol, amb el ministre Borrell, volguent-nos emportar l'aigua també, aquells vaixells que van voler portar, de fet, els van portar cap a Mallorca, no? Que van tenir que tirar perquè va arribar malament. Exacte, van ficar l'aigua en tancs de vaixells petroleros, no? I els va arribar l'aigua una mica malament. Després van continuar en aquelles promeses del PP quan estava a l'oposició del Libro Blanco de l'Agua i que van aglutinar a tots els científics, la Isabel Tocino, això vosaltres no ho recordareu, però jo ho he estudiat una miqueta perquè he fet pel·lícules sobre això, que era ministre de Medi Ambient a l'època, i va fer veure a tots els que després van ser tots els científics de la nova cultura de l'aigua, els va fer creure que aplicarien mesures, diguéssim, d'unitat de conca, de respecte als rius, de respecte al delta, respecte als pobles Pirineus, i no va ser així, va arribar Aznar, i com sabeu, l'any 99 vam fer l'avantprojecte del Pla Hidrològic Nacional, Jaume Matas ho va presentar l'any següent, l'any 2000, com sabeu, a Catalunya vam votar en contra al Parlament, però després a Madrid el pujolisme va cometre un dels seus pitjors errors, que va ser votar a favor del Pla Hidrològic Nacional a Madrid, i aquí va esclatar la Revolució de l'Ebre, i vam dir, prou, fins aquí hem arribat, també som Catalunya, si vostès no es defensen el nostre, no us cal patir, que ens empoderarem nosaltres, i així ho vam fer-ho d'una forma molt innocent. Jo llavors tenia 20 anys, vull dir, no és que em sabia allò de la política, i com jo amb uns pares o la gent dels pobles, ningú tenia ni idea de com anava el tema de la política, no? Poc després vam donar compte, no?, que hi ha una sèrie de persones que doncs, bueno, de la política em fan feina i de la feina doncs, em fan política i van passar els anys bueno, en fi, nosaltres vam trencar en este ritme, diguéssim, de la política al servei dels interessos, entre cometes, privats, i vam dir, no, la política també pot ser el que fem al carrer, que és el que actualment tenim a Catalunya, no? O sigui, este poble que li demana als seus polítics que abans siguin en democràcia, en valors, en drets, en definitiva, en llibertat, no? I, bueno, ens va costar molt, van ser molts de mals de caps, perquè teníem assemblees ara sí, ara també. En el meu cas, estava a Jovens de Defensa de l'Ebre a Barcelona, estàvem també a l'assemblea local del meu poble, a l'Ampolla, i a la vegada estàvem a la intercomarcal, a l'Aldea. Moltes vegades ens tocava baixar a Barcelona, especialment els dimecres, a l'Aldea, a dir la nostra, i
i van ser 4 anys de no parar d'assemblees, accions, que si jo recordo, per exemple, que en Jovent, en tema cèlebre de Barcelona, vam entrar a la Pedrera, a la Sagrada Família, en una pancarta de 30 metres embolicada al cos, en diversos trossos, no? De fet, penso que encara tenim l'entrada prohibida, la gent que va llançar la pancarta aquell dia. Vam pujar una de les torres i la vam desplegar a la baix, no? I vam fer una acció molt contundent que va sortir per tot arreu, no? Us ho emprenien com una festa i realment allò servia perquè entre setmana no hi havia accions. I allà a Barcelona doncs, teníem la TV3 a prop, diguéssim, i ens feien molt de cas. I vam anar doncs, bueno, avançant en paral·lel a les lluites de jovents aquí, a les lluites també dels moviments ecologistes, dels partits que donaven suport a la Plataforma en Defensa de l'Ebre. I a poc vam fer anar canviant el país, el pensament de dreta d'aquest país, que en aquell moment primava en la menta de l'aigua a la defensa del riu, no? Que això ha canviat. I això ha sigut una lluita de fondo molt dura, que no només és d'estos 18 anys, com us dic, de molt abans, i encara estem a mig camí. O sigui, hem de continuar treballant junts. Sí, no, sí que és veritat que ha canviat. De fet, sí que hi havia grans manifestacions als anys 2000, 2001, 2004, aquí al territori, però la més gran fora de Barcelona, la més gran al territori ha sigut fa 2 anys a Amposta, que va venir molta gent d'arreu de Catalunya, tot i ser unes dates difícils perquè bueno, coincidia amb carnavals d'alguns pobles i tal, i dius, igual no hi ha tanta gent, però 50.000 persones van omplir Amposta, van desbordar la plataforma allà a l'Ajuntament, i tot això des del territori, com ho veieu vosaltres que sou d'aquí al territori, com veieu que gent de fora del territori baixi tanta gent a defensar el que és nostre, el nostre riu, que també és de Catalunya, però no tindríem per què baixar, potser. Jo trobo que ha tingut molt a veure la lluita dels últims anys pel dret a l'autodeterminació o per la independència de Catalunya, perquè hem vist que precisament a les Terres de l'Ebre no, hi havia molta experiència en quant a la defensa del territori i ha sigut una mica un exemple pues de civisme, d'esta lluita pacífica, d'esta lluita transversal, intergeneracional, i que d'alguna manera pues, a nivell de Catalunya s'ha copiat aquest model, que és un model d'èxit, que al seu moment va obtindre molts bons fruits i que ara pues, la idea de traure un bon resultat pues, també s'ha fet servir. I això pues, va a molta gent d'arreu de Catalunya pres consciència que les Terres de l'Ebre pues, podem ser punta de llança, que existim, que formem part del país i bueno, el nostre va ser això, que en aquella manifestació no estàvem tots sols, igual que potser els primers anys ens sentíem molt tots sols i ara pues, hi ha una consciència que existim, que som part de Catalunya i que bueno, quan se sent atacada una part de Catalunya, pues, tothom l'ha de defensar. A veure, el moviment social va anar creixent gradualment, va passar per diverses etapes, us he parlat de la primera, la segona va ser la del tripartit, la interconnexió de xarxes, no? També van tindre una agressió molt bèstia el 2008 que se'ns volia emportar l'aigua a Triviatge cap a Barcelona, ho vam poder frenar. En aquell moment la plataforma, el fet de no variar ni una coma l'eslògan del riu és vida en els trasbassaments, el fet de no pactar ni en uns ni en els altres cap tipus de trasbassament, estic parlant dels partits, perquè bueno, en algun moment tots s'han portat malament sí. I en algun moment tots han après alguna lliçó, d'acord? Pues bueno, va fer que després del 2008 des de Catalunya es veigués el moviment de la Plataforma en Defensa de l'Ebre com un embrió del que és realment la identitat catalana. O sigui, nosaltres vam demostrar al nostre país que només sentint l'arrelament a un territori i defensant el seu paisatge, el seu riu, la seva mar, les seves tradicions, els seus olors, els seus sabors, els seus productes, vale? Podem fer país. No cal, no mos cal cap bandera. Només cal estimar-nos la terra. I aquest sentiment crec que es van transmetre transversalment no només a la gent sobiranista, sinó també a la gent que s'estima cada un dels seus pobles, veritat. I és aquí on hem de continuar treballant, perquè és l'única manera que ens poden entendre a Terres de l'Ebre i a Catalunya al món, sense les pretensions, diguéssim, mirar-nos l'homelic, o sigui, de dir, senyors, vosaltres també teniu rius, també teniu muntanyes, també teniu pobles, també teniu valors culturals i patrimonials, defenseu-los i entre tots defensem una unitat d'un territori que vol continuar caminant cap al futur. No? Amposta es va omplir
perquè Amposta, perquè Catalunya sentia en deute en Terres de l'Ebre. D'acord? I este cap de setmana, quan vaig anar a recollir el premi al Festival Internacional de Cine de Girona, només pujar dalt i dir, senyors, vinc de l'Ebre, la gent, només de dir, vinc de l'Ebre, era ficar a aplaudir. Val? I vaig fer una mica de memòria, no? del que significa lo Ribes Vida i del que han significat aquests últims 18 anys de lluita per la democràcia, pel dret a decidir, també, del nostre territori. S'ha parlat moltes vegades d'esta vegueria, s'ha parlat moltes vegades de la nostra autogestió i encara estem una mica esperant desenganxar-nos del centralisme de Tarragona. No oblidéssim que tenim un trasbassament que s'emporta l'aigua cada dia. L'aigua, els beneficis econòmics i la gent jove. Això ho hem dit molt present, molt. Sí. Tots els meus respectes a la gent de Tarragona. Sí, sí. Bueno, hem de marxar un moment a publicitat. Quedeu-vos que de seguida, en no res, en menys de 5 minuts, tornem a estar aquí amb tots vosaltres. Fins ara. Estarà. Ja tornem a estar aquí, com heu vist el tall publicitari ha sigut molt breu i ara passem al segon vídeo del dia, el vídeo que vam gravar del Tebre amb l'Andreu Curto, un jove implicat a la lluita en defensa del riu Ebre, i esperem que us agradi el vídeo. Bé, molt bé. Ara feia temps que no coincidíem. Sí, sí, sí. Bueno, has tornat a les Terres de l'Ebre, tu eres el que volies, o si volies viure aquí, volies tornar aquí. Com portes aquests mesets vivint per aquí baix una altra vegada? Bé, bueno, és un canvi important, no? Tornar des de l'època d'estudiant i tot, i tornar a la ciutat, al poble, però sempre és una mica un xoc, però bueno, bé, estic content, és la terra meva, és el que m'agrada i no descarto pues, algun dia tornar a sortir per a tornar a entrar, però bé, molt bé, molt bé. Enguany fa 18 anys de la plataforma en defensa de l'Ebre. Com vas viure tu, encara que ets molt petit, les primeres manifestacions? Perquè aquí us afectava moltíssim. Sí, de fet aquí pues, és probablement el municipi més afectat del Tebre, perquè bueno, som lo Delta, 100% el municipi del Tebre està dins del Delta i vivim del riu i vivim de, bueno, pues, dels moviments que pugui haver a la plana deltaica. I aquí bueno, el record que tinc és pues, d'acompanyar amb uns pares, amb uns iaios, a les manifestacions i tot allò. És un record molt difús, no s'està anys després, no, que ets una mica conscient de, pues, del que suposa, del que era el pla hidrològic i de tot, però bueno, que veus que ha hagut una evolució, que des de llavors una mica s'ha generalitzat molt més el moviment antitransvasista i ara tothom té més o menys clar que, bueno, que l'aigua de l'Ebre és necessària que baixi, que en baixa prou poca i que s'ha de defensar l'Ebre pues, dins del que puguem. El Delta, sobretot, és un dels llocs que més agressions ha patit, que hi ha en espècies invasores, en espècies exòtiques, en el transvassament, en moltíssimes coses. Tu creus que aquestes agressions a tot han fet involucrar-te en les diferents lluites o és una cosa que es porta a dins i dius que ja naixem en l'ADN? Bueno, som una mica, diuen, la generació, com se diu, generació antitransvasament, o generació Ribes Vida, sí, no et sortia la nom este. Sí, i és veritat, perquè hem nascut en això i en esta xispeta que sempre tens dins, però és que a més som bueno, pues una terra molt apartada dels nuclis de decisió importants, vull dir, la ciutat més propera, en té una mica institucions així, pues és Tarragona, estem entremig de no res, i clar, és molt difícil fer-te escoltar quan hi ha una població reduïda també i molta extensió de terreny a defensar, no? I al final aquí pues, coses que altres puestos afecten i potser s'actua molt més ràpidament, aquí costa molt i pues, parlem per exemple això, no? Allà passa un riu que hi ha molta aigua, doncs pues, bueno, anem, agafem-lo i repartim els altres puestos, és molt fàcil dir-ho, però bueno, la gent al final s'ha revoltat i ho han defensat. I el mateix passa pues, en les espècies invasores
que és un exemple de les moltes coses que ens afecten, no? Per això és que ho toques el dia a dia, veus els pescadors, pues que ara, per exemple, el cranc blau s'està pues menjant espècies autòctones d'aquí, els musclaires que, a més de que l'aigua de les badies no regenera, perquè també pues, els efectes de la regressió i el moviment de terres fa que es vagin tancant cada vegada més, s'ha mort el musclo. A més que el cranc blau pues, també se'l menja. O el cranc de riu ja, que és com si fos de casa, perquè ja fa molts anys que el patim i que afecta a les terres de, a les terres d'arròs, fent forats i fa que el pagès pues, d'un dia per l'altre pugui arribar a la terra i trobar-se la seca. I això pues, té una afectació per a l'arròs. O el caragol poma, pues, que ja pareix que sí, fa ja 4 dies que està, però ja estem convivint en ell i mos fa, mos fa que els pagesos patisquen molt. Bueno, i ara també la grana de toro, eh? Vull dir, és que tenim una varietat increïble. Ja per a triar, però mai vendre. De moment està, pareix que estigui mig controlada. De moment. Però bueno. A veure, la teua vinculació a la lluita i de ser del terreno ha pres partit al moment de dir a nivell polític, a nivell d'estudiar, a nivell personal, a nivell laboral... Ha tingut alguna vinculació? Però jo tampoc no em considero... ni soc cap portaveu de la lluita, ni em considero més que un altre. Jo, al final, tinc les meves idees polítiques, i fins i tot al principi, pues, el partit al qual jo dono suport governar en aquell moment, Jordi Pujol a la presidència, i molta gent del territori, pues, llavors de Convergència, pues, igualment, primer és el territori i després ve el partit, i vam fer entendre a la gent que manava pues, que l'Ebre pues, no podia, aquell pla hidrològic no era viable per a mantindre el delta de l'Ebre tal com avui lo coneixem. I bueno, al final, al cap dels anys, pues, pareix que s'ha institucionalitzat, almenys a nivell de Generalitat, esta idea, i tot i que has d'estar sempre alerta, pues, tenim molts còmplices que abans segurament no teníem. I això, pues, bueno, d'alguna manera pues, també em sento part d'això i bueno, el fet de ser d'una terra que sempre ha estat com a atacada i a més pues, això que molt lluny de les metròpolis i tot això pues, te forja un caràcter que segurament la gent de ciutat no tenen, no? I és això, que sempre tens este puntet de reivindicar, la necessitat de reivindicar d'on vens i d'ensenyar-ho a tothom i, a més, explicar-los, pues mira, aquí és molt bonic, però també tenim això, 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 que ho patim, en les oportunitats de treball que hi ha, i una mica les has de crear, no? Si no existeixen. Però encara, a més, aquí pues, pues som un territori poc industrialitzat, on el sector serveis pues, tampoc acaba d'arrencar, i bueno, hem de tindre clar una mica com a territori cap a on volem anar. Jo crec que en el turisme tenim una gran oportunitat i apostant per un turisme sostenible, i d'això saber-ho vendre i saber treballar-ho pot ser una gran oportunitat per a aquesta terra. Buscar és que la gent que visca aquí pues, pugui viure dignament, i això pues, és buscar l'oportunitat, saber cap a on va el nostre territori. Jo crec que el turisme és una gran oportunitat. Què creus que li fa falta al territori per acabar de fer este pas, no? D'acabar de girar l'engranatge que té, perquè és un motor increïble a les Terres de l'Ebre. Jo crec que d'entrada el que falta és que mos ho creguéssim. I si mos ho creguem, i a més anem tots a una, perquè potser és el que mos ha passat, que mos han barallat molt entre nosaltres, però al final ningú sap cap on anem. Per exemple, el tema de la defensa del delta, per exemple, que tothom té moltes propostes, moltes mesures, uns mesures toves, uns altres mesures... Però al final aquí tenim molts de projectes, ens han gastat milionades en projectes contra la regressió i aquí ningú ha fet mai res. Potser val la pena que ens sentéssim tots, no?, a parlar, a veure què volem que siguin les Terres de l'Ebre. I a partir d'aquí pues, bueno, hi haurà gent més contenta, hi haurà gent que no estira tant, però agafem un rumb clar i desenvolupem-ho, no? I això és el que fa falta. I a partir d'aquí, ja quan tinguéssim les idees clares, pues, jo crec que bueno, s'ha d'apostar pues, per tenir... pues, per portar indústria, pues, tenim algun pol industrial, per exemple, les rodalies de l'Aldea, tenim un polígon industrial que el Catalunya Sud que està per a desenvolupar i que crec que és una gran oportunitat, que està molt ben situat. A més, som una terra que és cruïlla, que estem una mica entre tots, entre tres grans ciutats, no? Barcelona, Saragossa i València, i tenim un port com el de la Ràpita, per exemple.
que, bueno, que tenim les oportunitats, és a dir, el territori i la fisonomia la tenim com per a ser imparables. El que passa que no ens acabem de posar d'acord en cap on volem anar. I una vegada tinguéssim això clar, jo crec que les Terres de l'Ebre podem ser un, bueno, un territori que, on se pugui viure bé, que pugues treballar aquí, que pugues viure i que a més pues, la gent visca bé. Creus que en un futur les Terres de l'Ebre continuarem estant en peu de guerra contra els diferents atacs o que arribarà un moment que mos veran en diferents ulls i la cosa se suavitzarà, per dir-ho d'alguna manera? A veure, sempre hi ha de coses per les quals contra les que has de lluitar, no? Perquè no tothom pensa igual i bueno, sempre haurem de defensar alguna cosa. I més pues, una terra, això que al final és l'ase dels cops, no es diu això? Sí. Que claro, és on hi ha més poca gent i al final, pues, bueno, si has de posar una central nuclear, diuen posem-la allà baix, que no afecta tanta gent, no? I que se posa al mig de la ciutat i allò pega pet, pues, no, pues, mira. Bueno, ja mos ho trobarem. Sí, ja mos ho trobarem. Pues és això, que som menys gent i al final bueno, menys vots i menys economia i menys de tot. I això pues, bueno, sempre passa, no? Que el gran s'acaba menjant el menut i el que han de procurar nosaltres és que és fer-nos sentir i sobretot tindrem molta gent d'aquí que ens defensa fora, allà on es prenen les decisions. En si, en algun moment hem demostrat, no? Sobretot en el tema del transvasament, o com ara el cementeri nuclear, que quan se van tots a una, el peix petit se menja el gran, no? Sí, sí, al final molts peixets menudets s'acaben menjant el tiburon. No? Bueno, crec que hem tocat tots els temes que havíem de tocar. Feia molt que no mos veiem, que no mos trobàvem, sí, sí. I encara me'n recordo que a l'última mani me vas prometre de fer un cafè aquí baix al Delta. Perfecte. Jo crec que ha arribat el moment, no? Ha arribat el moment, va. Anem i fem el cafè ara, doncs. Vinga. Esperem que us hagi agradat el vídeo d'Andreu. Ara començarem a parlar una mica de gent jove, no? Com veieu la importància de la gent jove amb la seva implicació a les diferents lluites, no només contra el transvasament que també, sinó també defensant contra el territori, contra el cementiri, contra el Càstor, o en defensa d'uns trens dignes o un transport públic. Jo crec que al final la lluita de la gent jove és imprescindible i és el que fa doncs, que seguís que viu i que hi hagi un relleu i més la nostra generació que bueno, en el cas del moviment antitransvasament i la defensa de l'Ebre han viscut en això, ho hem assumit com a propi de la nostra identitat i per això doncs, tenim este paper tan important. Això després s'ha traslladat, doncs, com dèiem abans, a la lluita doncs, per l'autodeterminació de Catalunya i es veu en el dia a dia. A més que avui treballem en uns mitjans que fa doncs, només 15 anys no estaven. Que doncs, avui fas un tuit i pot arribar a l'altra punta del món en qüestió de segons i abans doncs, per a tindre una mica de ressò havies de treballar-te molt i bueno, això és un gran avantatge. Té els seus inconvenients perquè al final tanta informació intoxica és una mica a tothom, però això t'ajuda a tindre un gran altaveu i és molt important la implicació dels joves. Creieu que en aquest aspecte les xarxes socials beneficien a les lluites? I tant, a veure, abans com va arrencar l'any 2000, ojo, hi haguessin SMS i crec que n'havien, però n'havien pocs. Tot era a base de cop de telèfon i trobar-nos als bars, era així, a les assemblees. Vale? Jo crec que avui en dia el que diu ell és importantíssim. Twitter, Instagram, Facebook, és molt important a l'hora de fer circular la informació de forma directa. També és veritat que els poders també veuen més per nostres canals. Moltes vegades toca quedar com abans, no? I per fer segons quines mogudes, i més ara ho estem veient, no? Als carrers, perquè si no és ràpid ets descobert, veritat. També és molt important, igual que la tecnologia és important i el fet que la informació circuli, que aquesta informació sigui de qualitat. Que sigui de qualitat i sigui contrastada. Veritat? I això és important revisar bé el nostre passat. I revisar bé d'on venim i com hem construït aquest ideari de defensa del riu. Quan tu comentes que s'ha traslladat des del vostre partit, ho ha dit el vídeo,
en el seu dia es va traslladar a les cúpules que no volíeu passar segons per quins adreçadors, vale, de la venda del territori. En aquell moment hi havia una cosa que es deia, tu potser eres massa jovenet, però seria consorci per la protecció integral del Delta de l'Ebre. Madrid va donar una millonada a la Generalitat i es va fer este consorci per vendre d'alguna manera les compensacions a canvi de la venda de l'aigua. Això va ser així i vam lluitar contra això. Molt, a més. També la primera de les delegacions a l'Ebre com baixen en aquell moment. En aquell moment la Generalitat instaura les delegacions a l'Ebre per a veure si poden aguantar, diguéssim, la, entre cometes, la sublevació d'aquell grup de gent que dia fins aquí hem arribat, el riu és vida, entre les delegacions, i mira per a on el delegat, el president del CEPIDE, el president del CAT i l'alcalde del meu poble era la mateixa persona. Vale? O sigui, hem de mirar bé que després, després quan va entrar el tripartit, Artur Mas continua defensant el trasbassament del Roine. D'acord? O sigui, hem de saber molt bé d'on venim i quins errors han comès per no repetir-los. En tot el respecte del món, perquè després el tripartit també va cometre el mateix error. Veritat? Han passat 18 anys. I la història la tenim molt clara, la gent que l'han viscuda, des de quan ne teníem 20. Jo en tinc 41. I porto tota la meva joventut lluitant contra travessaments, embassaments, no només aquí, als Pirineus, a La Manxa, a Múrcia, a València, revisors contracorrent, un documental que avui en dia encara està censurat a l'estat espanyol. D'acord? Hem de saber molt bé on venim per ficar aquell tuit. És molt important la memòria històrica, igual que ho és en el tema de la revisió dels fets de la Guerra Civil i la dictadura al nostre territori. És fonamental saber d'on venim i fer les paus en el nostre passat i entrenar tots mateixos. I que va trobar les noves generacions, la gent més jove, arrenquéssiu una base ferma, només així es podrà fer territori. Aquesta unitat que tu comentaves. I bueno, tampoc no em vull estendre més. És important el tema de les xarxes socials, però és important molt bé, molt important la informació que es dona a través d'aquestes xarxes. Les xarxes socials són molt importants, no? Perquè ajuden a convocar manis, a quedar, a fer acció-reacció ràpida, no? Però també pot tenir un punt negatiu, que és que igual de gent que amb un tuit o amb un post al Facebook creu que ja està, que amb això ja guanyem la batalla, amb això ja ho tenim. I això creieu que és així o creieu que no? Que són les dues coses alhora? Jo crec que és una combinació necessària de tot, perquè és veritat, hi ha gent que dona lliçons per les xarxes socials i del sofà o de davant de l'ordinador no es mou. I això te dona molta ràbia, que dius, hòstia, fa molts anys que millor o pitjor o el que sigui, doncs bueno, me moc, vaig cap aquí, vaig cap allà. Hòstia, veus que des del sofà, en tota la legitimitat que li atorga no sé qui, allà ja t'allissona de tot i ja està, no? I no, vull dir, al final això és un complement, sempre sent conscients que allò no és el món real, al final mos capfiquem en el que diuen les xarxes i mos pensem que a vegades se guanyen eleccions si tenen més retuits, i això no és així. I per tant, doncs, cal més que mai, no?, reprendre el contacte entre les persones. Honestetat. O sigui, el que comentava abans, o sigui, la lluita està al carrer, està a les escoles, està als platós de televisió, està a les redaccions de premsa, o sigui, s'ha de ser honest en el que un fa, en el moment que ho fa, o sigui, no podem continuar enganyant-nos més a nosaltres mateixos com a territori. Hem de separar el gra de la palla, ve el que ens convé del que no ens convé. I la gent que és vàlida i la que no ho és, i la que no ho és, preparar-la, formar-la. Dir, vas malament, has d'anar per aquí, o hem de mirar la manera d'encaminar-nos junts. És important aquesta paraula, jo crec que dignitat i honestetat. Dignitat és la paraula que vam aprendre primer, l'any 2000. Ara ens toca ser honestos en nosaltres mateixos, per a fer territori. És el futur, passa per aquí, per no enganyar-nos més. Tenim un delta amb molts de problemes, tenim una regressió que el meu poble o a Caldell, l'Arenal, a l'Ampolla, ha deixat d'existir. Buda té molts de problemes, el Trabucador té molts de problemes, el Delta s'està plegant, la subsidència fa que el Delta en 50, 60, 70 anys la meitat estigui en perill de desaparició, i el mateix de sempre, el que veníem dient de l'any 2000. El problema el tenim a Ribarroja i a Mequinensa. El problema està en aquests pantans baix, en aquests pantans hi ha uns sediments que haurien de baixar junt en un caudal ecològic cap al tram final del riu. Al mig tenim un pedaç que és Flix. És una responsabilitat dels nostres governants, dels científics i dels enginyers gastar-se els diners en obra pública, però gastar-se'ls bé. Ja fa molts anys que estem dient que s'han de fer canals de bypass per fer baixar aquests sediments al delta. Que ho facin? Portem 18 anys marejant la perdiu sobre aquest tema.
El delta té el problema de la regressió, i la regressió és la falta de caudal ecològic. No pot ser que el delta arribi a l'aigua que emana la nuclear d'Ascó per concessió a l'estiu. La mateixa aigua refrigera el reactor de la nuclear. Això és contra natura. I això ho saben tots els polítics, i és més a més ho sap tota la població de Terres de l'Ebre actualment. La informació fluid. Tenim la informació, tenim el coneixement, tenim les persones. Ara mateix només ens falta. Tenim la dignitat que deia abans, no? Ens falta ser honestos i treballar. I aquí hem d'estar tots. Però això és el que jo comentava de la unitat i de fer una simbiosi entre tot. És molt important doncs, que les xarxes estiguin actives, és important sortir al carrer, és important buscar complicitats, però també és important vehicular-ho a través de les institucions, perquè si al final si es queda, qui mana, si decidís no fer res, doncs, al final te quedes com hem estat tastant, no? Que molts de projectes, projectes contra la regressió, i comentava el vídeo, s'han fet una tonelada, i aquí ningú mai ha actuat, primera perquè no ens posem d'acord. Perquè uns diuen que sí, que s'han de fer baixar els sediments, altres que no, que s'ha de fer un corredor per la vora del delta per a mantindre'l, altres... Pues bueno, potser hem de cedir uns i altres i buscar una mesura intermitja i una mica d'aquí, una mica d'allà, però fem alguna cosa perquè al final l'illa de Buda, pues, el calaix gran ja s'ha obert i no sabem les conseqüències quines poden ser i qualsevol dia pues, del Tebre pot trobar-se inundat perquè hi ha una llevantada i si entra l'aigua dins la Marquesa, pues, no res, pel Riet Vell pot entrar i inundar. Vull dir que això és un problema que afecta la gent. Ja està passant a nivell global, vull dir, mira les illes del Pacífic, mira el Mississippi, vull dir, ja tenim aquests problemes damunt la taula. El canvi climàtic accelera tot aquest procés, la pujada del nivell de la mar. Mireu, la conca de l'Ebre és molt gran i arranca a Cantàbria, tenim molts afluents i realment el problema principal que tenim a la nostra conca, a part de la unitat d'esta conca, o sigui, deixant de banda el tema Catalunya-Espanya, el que dona nom a la península Ibèrica és la nostra riuritat. Pues la conca s'ha de gestionar de punta a punta i tots els pobles del riu han de ser els que han de portar la solució al nostre riu. I 52 pantans i 450.000 hectàrees de regadius, més els canals Segarra-Garrigues o Xarta-Sénia, no són la solució. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Arribem fins aquí al programa del dijous, a Generació de Riues Vida, i també recordar-vos que este dissabte ens trobem a les 9 al Pavelló Firal de Tortosa, celebrant els 18 anys de Riues Vida, un sopar de pa i porta, i després concert dels Sirgadors. Els Sirgadors i projeccions de Cègula Films en un Telenotícies Vespre especial que repassarà tot això com dius. I en la col·laboració de Pepet i Marieta. Si voleu seguir ajudant a la plataforma en defensa de l'Ebre, a financiar la lluita en defensa del riu, recordeu que teniu la plataforma Tot Suma, una campanya de micromecenatge per ajudar a la plataforma a tirar endavant els propers 18 anys de la seva existència. Moltes gràcies i fins la setmana que ve. Gràcies. El riu és vida.